El 15 de febrer de 2013, sobre Chelyabinsk, Rússia, un asteroide més pesat que la Torre Eiffel va impactar contra l'atmosfera. I després, a 30 quilòmetres del terra, va explotar. Aquest esdeveniment violent va ser més brillant que el Sol, però tan alt que es va mantenir en silenci durant 90 segons després de l'explosió, fet que va empitjorar la devastació. Hi ha un munt de vídeos amb gent que mira i diu «Oh, què és allò?» Veuen el rastre de fum al cel, bufa, és increïble. I aleshores, just quan penses que no passarà res, l'ona de xoc arriba i fa esclatar les finestres. Milers de persones amb vidres a la cara i als ulls perquè estan mirant rere la finestra. L'ona de xoc va danyar milers d'edificis i va ferir 1.500 persones. El que fa que l'incident de Chelyabinsk sigui sorprenent és que el mateix dia els científics havien predit que un asteroide sobrevolaria prop de la Terra. I tenien raó. 16 hores després de Chelyabinsk, un asteroide de mida similar, conegut com Duende, es va apropar a 27.000 quilòmetres de la superfície terrestre. Això és més a prop que els satèl·lits en òrbita geosíncrona. Però tot i que van predir correctament aquesta aproximació, no ho van encertar gens amb l'asteroide que va explotar a Rússia. I la veritat és que això passa sovint. Realment no són bons detectant asteroides abans que impactin. Des de 1988, més de 1.200 asteroides de més d'1 metre han xocat amb la Terra, i d'aquests només n'hem detectat 5 abans que xoquessin, i mai amb més d'un dia d'antelació. Amb tota la tecnologia i tots els telescopis de la Terra, per no parlar dels que hi ha a l'espai, per què ens costa detectar asteroides perillosos abans que impactin? Quines són les possibilitats que un gran asteroide xoqui i elimini gran part, inclús tota la vida a la Terra? I si en veiéssim venir un, què hi podríem fer? Els asteroides són les restes de la formació del nostre sistema solar. Fa 4.500 milions d'anys, les roques i la pols es van agrupar en protoplanetes fosos. A l'interior, elements pesants, metalls com el ferro, el níquel i l'iridi, es van enfonsar cap al nucli, deixant a la superfície minerals de silicat més lleugers. Alguns d'aquests protoplanetes es van convertir en els planetes que coneixem avui. Però molts més van xocar entre ells, trencant-se en trossos. Que van continuar orbitant al voltant del Sol, xocant-se entre ells i trencant-se en fragments encara més petits. Es van convertir en asteroides, per això alguns d'ells són conglomerats rocosos i solts, de roques de la mida de grava anomenats piles de runa. I d'altres, dels nuclis de plantesimals, són majoritàriament metàl·liques. Aquí porto un meteorit de ferro. Es tracta d'un tros d'un nucli, d'un petit cos planetari, com si diguéssim un planeta petit, que es va formar fa 4.500 milions d'anys, diferenciat, de manera que el material del nucli es va desprendre i després va ser fulminat per una col·lisió amb un altre asteroide. És la cosa més antiga que veuràs mai. La majoria dels asteroides tenen òrbites estables entre Mart i Júpiter, el cinturó principal d'asteroides, però alguns s'han apropat a la Terra. Es coneixen com a objectes propers a la Terra. Són de gran interès per a nosaltres per l'amenaça que representen. En el seu darrer llibre, Stephen Hawking diu que l'impacte d'un asteroide és la major amenaça per a la vida a la Terra. Però trobar asteroides és difícil per diverses raons. La majoria els detecten els telescopis terrestres. Cal preparar una seqüència d'imatges, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, i buscar un punt en moviment, que es belluga perquè orbita al voltant del Sol, mentre que les coses llunyanes, les estrelles i les galàxies, no ho fan. Però has de fixar-t'hi bé. Els asteroides no són gaire grans. Fan des de metres fins a quilòmetres, i dins la immensitat de l'espai, roques com aquestes no són rellevants. Però fins i tot els petits poden ser perillosos.
El meteorit de Chelyabinsk feia només uns 20 metres de diàmetre, aproximadament l'amplada de 2 autobusos escolars. A més, els asteroides són rugosos i foscos. Només reflecteixen al voltant del 15% de la llum que els arriba. Així que el millor moment per veure'ls és quan estan totalment il·luminats pel Sol. I per això més del 85% dels asteroides detectats propers a la Terra es troben en els 45 graus del cel oposats al Sol. Això s'anomena efecte d'oposició i implica que probablement hi ha més asteroides a prop de la Terra i potencialment perillosos que encara no s'han detectat, ja que no es pot veure cap asteroide que vingui des de la direcció del Sol. Això és just el que va passar amb Chelyabinsk. Fins ara hem detectat i catalogat 1 milió d'asteroides, la gran majoria dels quals es troben al cinturó d'asteroides principal. Però 24.000 són objectes propers a la Terra, just els que cal vigilar, perquè fins i tot, un cop detectat un asteroide, és difícil saber si arribarà a la Terra. Així que si descobreixes un objecte i només tens dades d'uns quants dies, no saps realment cap on anirà, perquè estàs intentant agafar aquest petit arc de moviment i predir-lo en el futur, però per fer-ho bé calen observacions durant anys i anys. Però fins i tot amb observacions precises d'un asteroide, hi ha una mena de límit fonamental per poder fer-ne prediccions, i això és a causa d'un parell d'efectes. Un és que, com saps, no només orbiten al voltant del Sol sense cap influència. Tots els planetes tenen gravetat i tots els planetes atrauen asteroides propers a la Terra i poden canviar-ne l'òrbita significativament. Per tant, hi ha un fet que s'anomena caos dinàmic, que bàsicament significa que després d'un cert temps no saps on haurà anat a parar un asteroide. I a la pràctica, això vol dir que no podem fer cap predicció més enllà de 100 anys. Per tant, el temps màxim per fer un pronòstic precís sobre on es trobarà un cos és d'uns 100 anys. I això és bastant important, perquè sabem amb certesa que si n'arriba un, les conseqüències seran fortes. Aquest és el cràter Barringer a Arizona. Porta el nom d'un enginyer de mines, Daniel Barringer, que va ser el primer a suggerir que l'havia format l'impacte de meteorit, mentre que l'opinió predominant, fins i tot cap al 1950, era que era fruit de l'activitat volcànica. Però Barringer estava convençut que era el punt d'impacte de meteorit de ferro. Així que l'any 1903 va sol·licitar-ne l'explotació minera i va començar a perforar el meteorit metàl·lic, que creia que valia més de $1.000 milions al 1903. Exacte. La gent és molt pels diners, oi? Així que van pensar, podem aconseguir una mica de ferro gratis. I van començar a perforar el fons del cràter, però no hi van trobar res. I llavors van començar a fer altres perforacions. I s'hi van passar anys i panys. Van començar a perforar els costats. Algú va dir, nois, potser va venir des d'un angle, i així havia sigut. I potser el ferro no està sota i al centre, sinó sota per als costats. I van començar a fer perforacions. Si aneu, hi podreu veure les barrinadures. Perforar la paret, però no hi va trobar res. No van veure que quan tens un impacte a gran velocitat, no és com si estiguessis tirant una pedra a una paret de maó que hi fa un forat i queda encastat, o simplement rebota. És que és explosiu. 100% explosiu. Això fa que l'energia cinètica del projectil arribi a uns 30 km per segon. De manera que l'energia és prou gran com per vaporitzar-lo del tot i convertir-lo en un gas. Aquest gas és supercalent i amb alta pressió i explota fent volar el cràter. Així que el projectil desapareix després de l'impacte. Vull dir, en poden sobreviure petits trossos, però aquell projecte de 50 metres havia estat esborrat. Buscava quelcom que s'havia esfumat. Va passar 27 anys explotant el cràter, perforant fins a una profunditat de més de 400 metres. Però el que buscava s'havia vaporitzat per un impacte feia 50.000 anys. L'asteroide de 50 metres, no molt més gran que el de Chelyabinsk, va alliberar l'equivalent energètic de 10 megatones de TNT. Això és més de 600 vegades l'energia de la bomba d'Hiroshima. Per tant, el que més s'assembla a un impacte de meteorit és una enorme explosió nuclear. Aquesta és la mida real del crani del T-Rex. I vaig pensar, saps què? El vull.
i vet aquí el T-Rex. Un asteroide de 10 quilòmetres va exterminar els dinosaures ara fa uns 65 milions d'anys. A més d'una mida considerable, va deixar anar tanta energia que va tenir un efecte global. L'impacte llança un munt de deixalles a una trajectòria suborbital. Les ejeccions envolten la Terra i cauen de nou, per tot arreu, fins i tot a l'altre costat del planeta d'on es va produir l'impacte. I tot el cel, d'una banda a l'altra, s'il·lumina amb meteors. I el cel passa d'un blau com el d'avui a una brillantor vermella i calenta, com si estiguessis dins d'un forn amb grill. Així que el primer efecte d'aquest impacte, a part de l'explosió inicial prop d'on es va produir l'impacte, el primer efecte, com deia, és que el cel es converteix en una gran font de calor que ho cuina tot. Així que aquests animalons es van rostir. Rostits vius. Rostits mentre caminaven. Els únics animals amb alguna oportunitat eren els que vivien en túnels sota terra o a l'aigua. I van poder tornar i prendre el relleu sense haver-se-les amb els dinosaures com a obstacle principal. Quines són les nostres possibilitats que un altre asteroide de 10 quilòmetres o més toqui la Terra? En la teva vida, suposant que visquis fins als 100 anys, tens un impactador de 10 quilòmetres com l'extinció del Cretaci terciari cada 100 milions d'anys més o menys. Per tant, la probabilitat d'encertar-la en un any és d'un entre 100 milions. Una entre 1 milió de possibilitats de morir per un asteroide de 10 quilòmetres. Però com que sabem que en els propers 100 anys no hi ha asteroides de 10 quilòmetres on es creui amb la Terra, la probabilitat de morir per un impacte és 0. Com que ja ha passat, aquell impacte ha reduït les possibilitats a res. La bona notícia és que no hi haurà cap altre esdeveniment d'extinció tipus dinosaures en la nostra vida. Però hi ha molts més asteroides de mides més petites. Per cada asteroide de 10 quilòmetres hi ha aproximadament 1.000 asteroides d'1 quilòmetre, que també poden fer molt de mal. Un de 1 o 2 quilòmetres pot causar danys locals però massius. En comptes d'eliminar el món sencer, esborraria l'equivalent d'algun país europeu, com França o Alemanya, per esmentar-ne dos dels meus preferits. Així que liquidaries aquests països amb l'impacte d'un cos d'1 o 2 quilòmetres. Coneixem tots els cossos d'1 o 2 quilòmetres que ens podrien colpejar? Creiem que en coneixem un 90%. Pot ser el 98% d'aquests cossos han estat identificats i tenim les seves òrbites i podem fer prediccions raonables sobre on seran els propers 10 anys, més o menys. I sembla que de moment estem bé, però què passa amb els que fan menys de 1.000 metres? I amb els que fan 800? Segueixen sent força brutals si cauen. I aquí és possiblement on recau la major amenaça dels asteroides. Uns pocs centenars de metres són prou grans com per esborrar una gran ciutat, però prou petits per no tenir-los tots detectats. No tenim controlats tots els que fan 100 metres. I aquests nanos són prou grans com per causar danys substancials a la Terra depenent d'on xoquin. Un de sol podria destruir una ciutat? Sí, n'enderrocaria els edificis i provocaria un gran incendi. I si toqués a terra, llançaria ejectes que tornarien a baixar com una pluja. Serien els ejectes d'alta velocitat que esborrarien una zona de 100 quilòmetres al seu voltant. I això podria passar demà? Doncs podria, sí. Si en veiéssim venir un dels grans, quina és la nostra millor jugada? Podríem fer-hi alguna cosa? Què podríem fer? Res. No hi podem fer res. Jo estava en un comitè que va examinar fa 10 anys com o què podríem fer. Una opció seria intentar bombardejar-lo. És una solució banal i tampoc no sabem com funcionaria. Fins i tot si arribessis fins on és i el fessis explotar, a la superfície o a l'interior no està clar què passaria, perquè normalment quan fas explotar un cos i els fragments salten, primer s'expandeixen, no gaire ràpidament, però la gravetat els torna a unir de nou, així que transformaria en un munt de runes, i si ja no era un munt de runes des de l'inici, que podria ser degut a impactes passats.
Així que volar un munt de runes és una cosa que no ens va fer el pes. Un altre dia seria acoplar-hi, connectar un coet a l'asteroide i senzillament intentar apartar-lo a un costat. Només caldria allunyar-lo, en comptes d'intentar fer-lo volar, deixar-lo a un costat suaument i desviar-lo perquè no toqui a la Terra. El problema és que quan fas els càlculs, cap dels coets que tenim pot empènyer-lo prou. Hauríem de tenir els coets enganxats a la superfície, cosa que no sabem fer. Recorda que és un cos giratori des de fa segles, així que oblida't de les bombes, oblida't dels coets. Ablació de la superfície, bàsicament cremar la superfície amb un làser. No tenim cap làser prou potent i probablement no podem fer làsers prou potents per fer-ho des de la Terra. Hauríem de portar els làsers fins allí, cosa que encara més difícil. Una altra idea seria embolicar un asteroide en paper d'alumini. Sí, una idea brillant. Pot ser la millor en absolut, però no funciona perquè no sabem com fer-ho. No tenim cap manera de llançar prou paper d'alumini per embolicar un asteroide i canviar-ne les propietats radiactives, cosa que faria moure l'asteroide. Per tant, la veritat és que, honestament, ara no tenim cap manera de desviar un asteroide d'1 quilòmetre. Ni una. Podria destruir un país. Sí, simplement no tenim manera. I un de 10 quilòmetres. Un de 10 és absolutament 1000 vegades més desesperançador. Quan parlàvem d'aquest tema, tots teníem aquestes grans idees. Oh, podríem fer això i allò, i cap no va funcionar. Vam arribar a la idea més bàsica. Potser sí, poguéssim esbrinar on caurà l'asteroide, a quina ciutat explotarà, podem evacuar-ne la població. Llavors, vam mirar la història de les evacuacions de ciutats i vam analitzar els casos on, per exemple, hi havia un avís amb 7 dies d'antelació que arribaria un sistema d'huracans que inundaria una ciutat. Però l'evacuació tampoc no funciona. I el motiu és molt senzill. De sortir d'una ciutat no n'hi ha tantes autopistes. Si milions de persones intenten sortir per una autopista, amb el primer cotxe variant la via queda bloquejada. I a l'instant tens milions de persones que intenten sortir de la zona objectiu i no ho podran fer perquè totes les carreteres quedaran bloquejades. Així de nou, fins i tot això, fins i tot l'evacuació d'una ciutat, que és probablement el més esperançador que podríem intentar fer, fins i tot això és molt difícil a causa del gran nombre de persones implicades. El que crec que totes les persones raonables subscriurien és que fem primer allò que podem fer. Així que anem a buscar-los, investiguem, construïm telescopis, posem els telescopis a l'espai. Aquesta serà una contribució important per entendre l'amenaça dels asteroides. I aleshores, quan trobem un objecte en concret i que sembli especialment perillós, podem estudiar-lo. Podem centrar-nos en tot el que sabem i podem començar a pensar seriosament i amb una motivació real en les maneres de desviar-lo.